Tinc, bueno, alguna foto del Quini fent de porter. El seu germà era porter. Mira-la. Mira. El seu germà era porter del Gijón. Jo crec que és un llibre de records, perquè, clar, els llibres que es fan avui en dia del Barça són molt macos, amb fotos precioses, actuals, a tot color i tot això. Aquest és un llibre entranyable, un llibre de records, un llibre de vivències. La professió ha canviat absolutament. Fixa't, avui amb un mòbil fas una bona foto. I t'ho dic perquè jo a vegades també ho faig. Llavors, no. Jo viatjava amb el Barça i tothom... Escolta, em vols fer una foto amb el Cruyff? Ara ja no m'ho dirien, perquè ho van amb la seva càmera o van amb el seu telèfon, m'entens? Una de les que em va impressionar i vaig plorar va ser pocs dies després del segrest del Quini, quan el Quini va tornar al vestidor, es van fer una abraçada amb el Papi Anguera. Ostres, que només recordar-ho m'emociono. Sí, sí. Ostres. Perquè era allò, saps, tan sortit de dins, meravellós. Una altra foto és quan vam arribar a Basilea, aquesta també em va impactar i em va fer sentir orgullós de ser català. Saps que sortíem allà a Basilea i, escolta, tot eren banderes catalanes, tot. Ostres. Oh, aquest gol. Era com ara que veus, com el gol de l'altre dia que fa el Messi, que dius, és que esclar, això només ho poden fer els cracs. Jo em penso que va ser el Teixac que li va centrar aquesta pilota i el tio ho va veure tan clar que salta lo Kung Fu perquè era àgil com una gasela. I el Reina, que estava lluny, no per picar falta, va sortir en seguida, com la foto. No, falta, que ha entrat amb el peu aixecat. No, va dir, no, aquest gol és vàlid. No sé si sabíeu que el Cruyff viatjava amb una maleta més grossa. Els periodistes mai ho preguntaven, però els fotògrafs sí, perquè érem xafarders i li diem, on vas, Johan, amb aquesta maleta tan grossa? És que porto el meu coixí. Jo, si no dormo amb el meu coixí, no dormo als hotels. Un dia, una d'aquestes fotos, que no recordo ben bé quina era, em diu, fes-me'n 40 grans. I em vaig quedar, bueno, vaig pensar, mira, faré factureta. I sí, li vaig fer les 40 grans, li porto i em diu, vale, gràcies, i adéu. I No, i em vaig quedar de pedra, no? Amb la factureta a la butxaca, com vaig quedar encara de tonto, no? I, bueno, van passar 2 o 3 dies i em diu, Xafi Fals, ven. Em va apartar dels altres companys y em diu, yo si vengo mañana con Dani y los niños en la pista de hielo y tú me haces un reportaje, tengo entendido que estas revistas, no sé cómo se llaman, que hablan de chismes y esto, lo pagan muy bien. Digo, sí, pues si quieres mañana a las 5, fet puntual com un... Bueno, i vaig fer fotos hasta que em vaig cansar. Barra de les confessiones, que li dèiem en castellà. Aquesta barra estava davant mateix de la porta dels vestidors. I aquí és on quedàvem amb els jugadors. Per exemple, després de l'entrenament en la barra, i ens preníem una Coca-Cola o una Fanta o el que fos. I aquí, doncs, mira, he pensat que vull fer-te aquest reportatge, o vull fer-te aquest altre, o vull, no sé, i quedaves aquí amb els jugadors.